El que més m'agrada de Joan Cové és rebre les notes amb interacció. El bar, la gent, que és molt amable, alguns professors i d'altres no tant, i l'àmbit en general. El bar. El que més ens agrada a l'institut és el pati. Nosaltres som una classe molt xerradora i quasi tots som simpàtics, però el defecte que tenim és xerradors. Treballadors i un poc xerradors. D'acord. Som molt xerradors, però entre nosaltres ens diu molt bé. Som guais. En global ens agrada castellà i plàstica. Plàstica i natural. Informàtica. L'assignatura que més ens agrada és educació física. Som tercera! Bé, el que més m'agrada a l'institut és la convivència que tenim amb tots els companys, perquè penso que és una manera de créixer, en general, de si és com es formen les persones, cada un aprèn el que li agrada i el que no, i considero que és una etapa de la vida important. Jo crec que la nostra classe és molt compacta i molt alegre. Jo crec que la nostra classe és molt còmica. A la nostra classe hi ha molt de companyerisme i és molt divertida. Educació física! Som tercers! El que més ens agrada d'aquest institut és el bar, el banyo i la Caterina Pizà. Som molt divertits, però no mos aguantam. Assignatures que m'agraden més són tecnologia i català. Som tercers! El que menys agrada del Joan Cové és el pati i el bar. Pues aquesta classe de tercer és una classe petita, però ens concentrem molt i treballem bastant bé, perquè sí, siguem pocs. I ens ho bé tots, però a vegades hi ha conflictes, però els solucionem. El que més ens agrada és la sorpresa. El que més ens agrada de l'institut és el pati. És moguda, xerradora, alegre i el millor que hi ha. Les nostres assignatures preferides són plàstica I anglès. El que ens agrada més són els canvis de classe. Som una classe molt alegre i divertida. Molt ho passam molt bé. La classe que ens agrada més és educació física. Som quarter! El que més ens agrada a l'institut és el bar. Bé, som una classe molt unida i pareixem una família. La nostra assignatura preferida és matemàtiques. Som un grup que m'ho duim molt bé, però xerram massa i tenim molt mal humor. Els professors. L'assignatura que més m'agrada... Jo crec que és un grup que fa molta feina, ens duim molt bé tots, hi ha molt bon ambient i que som tots un exemple a seguir. Som molt sensibles. El que més ens agrada de l'institut és que gent de la nostra classe i el bon rotllo que hi ha entre nosaltres. L'assignatura que més ens agrada és física i química perquè el nivell és molt alt, les explicacions són molt bones i ens prepara molt per les activitats. Físicament no estem gens malament. El bar a l'institut, perquè les canyes estan molt bones, a la meva classe les agrada molt les canyes. Això és castellà, perquè trobo que és una llengua molt útil per tenir una formació. Som un grup xerrador i som molt units. El que més ens agrada del Joan Alcobé és l'ambient que hi ha a l'institut. L'assignatura que més ens agrada és català. La nostra classe és el menjador de la segona de batxiller i tots som una penya. Les assignatures que més m'agraden són física, matemàtiques i història. Això que m'agrada del Joan Alcobé són els salots. I la verdad és que som un poc xerradors, però val la pena tenir molts d'alumnes. Les assignatures que més ens agraden
són biologia i després també ens agrada molt pels professors castellà i anglès. El que més ens agrada d'aquest institut són els professors, sobretot els veterans, i a part també el bon ambient que hi sol haver. Jo descriuria la nostra classe com un conjunt de gent que no sap tocar defensa la seva vida i que per això està fet associat. La meva assignatura preferida és filosofia. El que més m'agrada de Joan Alcover és la unitat familiar. Som la classe de segon de batxillerat D. Som una classe molt responsable, ens duim molt bé entre tots. La nostra assignatura preferida és català perquè el professor és molt agradable i també ens agrada molt la història d'art. El que més ens agrada de l'institut són les canyes carantetes i l'ambient tan familiar que tenim.